Bé, doncs, és una exposició molt important per a la ciutat perquè posa en valor a els tres artistes més importants a cavall del segle XIX i del segle XX de Tortosa. Estem parlant de Gimeno, estem parlant de Casanova i també de l'escultor Agustí Querol, que van marcar fites importants en l'art, no? Tant a Catalunya, a l'Estat, i també en reconeixement internacional en aquells temps. La ciutat els hi volia fer un homenatge des de feia molt de temps i gràcies a moltes sessions de particulars, també al Museu del Prado i al Museu d'Art Nacional de Catalunya, podem exposar durant este 2025 55 obres d'estos tres artistes de primer nivell. Per tant, és un orgull com a ciutat i també, sobretot, és un esdeveniment que el que busca també és atraure a molts de visitants durant l'any a la nostra ciutat i concretament aquí a l'antic escorxador on està el Museu de Tortosa. En esta nova sala el que encara feia falta acabar d'adequar per poder garantir totes les condicions climàtiques i totes les condicions que se mos demanava per part tant del Museu Nacional d'Art de Catalunya com també del Prado per poder tenir aquestes obres que estan aquí ubicades en perfecte estat de conservació. Són unes condicions molt estrictes en quant a la temperatura i també la humitat, fins i tot la il·luminació. Alguns quadres està completament controlat perquè són evidentment obres úniques i per tant ha sigut el repte important poder garantir l'estabilitat, no? En les condicions d'esta sala. Justament aquesta setmana ja s'ha adjudicat el nou clima, un clima que és de tot el museu, però en concret d'aquesta sala per poder tindre-ho controlat en perfectes condicions. L'acollida és molt bona, com era d'esperar. Des del dia 21, que va ser just la inauguració, portem més de 280 visites, per tant podem dir que estem satisfets. És una nova sala, no?, en estos tres artistes que sabíem, no?, que captaria i que cridaria l'atenció de la ciutadania, i així sembla que està sent. Les obres que hi ha són espectaculars. Ara aquí, no?, que ens trobem a la part, no?, dedicada al pintor Casanova, veiem, no?, també la delicadesa i les obres que tenim, obres que també n'hi ha que eren pròpies del fons propi, les cedides pel Mnac, les cedides pel Prado, que és una escultura de Querol, i per l'altre costat també les que han estat cedides per particulars, als que evidentment tornar a agrair. Són famílies de Tortosa, d'Amposta, de Madrid i de Santander. Són tres autors tortosins que sempre ho diem, que de vegades han sigut fins i tot reconeguts a nivell nacional i internacional, i a vegades això ens passa, no?, que a casa encara són poc coneguts. Són, a més, en aquest cas, dos pintors, Casanova, que va néixer, no?, aquí ben a prop, a Remolins, Gimeno i també l'escultor Querol, que també del barri de Santa Clara, i que evidentment veiem la seva obra, no?, la importància que té, i un fet, no?, que és evident que també ho demostra, que són obres que estan al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Per tant, ja ho veiem, no?, i en el cas de les escultures també veiem en diferents materials la reproducció de diferents escultures que veiem també en aquesta sala, que té també aquest dinamisme que ens permetrà després poder ubicar altres obres.